Anem a parlar d'ODS. Bé, hola, què tal a tothom? Molt bones. Anem a parlar d'això, d'ODS. Què són els ODS, Pau? Què són els ODS? Què són els ODS, em preguntes? Són els objectius de desenvolupament sostenible que la ONU va proposar per aconseguir que la humanitat tingués un desenvolupament sostenible, no?, que cap al 2030. O sigui, caduquen al 2030. Vale, vale. Ho dic com cada dia. Està bé, està bé. No problema. Bé, amb aquesta secció ja em queden, comptant aquesta, unes 3. Per tant, això ja està, ja s'acaba, eh? Això ja queda poc. I crec que durant tota la temporada hem estat informant i matxacant sobre els ODS, també. O sigui que, si algun oient no sap el que són, ja apaga i vamonos. Vull dir, ho diem cada dia, eh? Per favor. Per favor. No passa res. En fi, també hem tractat molts temes relacionats amb els ODS i hem vist que cal ser constants, cal ser conscients, cal ser crítics i que cal treballar per tenir un món millor. Això és el que m'ha après cosetes. Sí. També, però, ens hem trobat que de cara als governs i administracions, inclús a vegades la ciutadania, no han acabat de treballar per aquests objectius. Per tant, sent realistes, costarà arribar a complir l'agenda 2030. És així, sent realistes. Però, què passaria si la complíssim? M'he fet aquesta pregunta. M'he fet aquesta... Mentre estava reflexionant sobre la vida a la platja, per què no? M'he fet aquesta pregunta. Què passaria si complíssim els ODS? Bé, doncs això és el que veurem avui, d'acord? He acudit a un mèdium, d'acord, del segle XXI. Sí? Sí, que es diu ChatGPT. Bueno, àlies el nostre futur emperador de la galàxia, perquè m'expliqués què passaria si es complissin els ODS. Així que ja acabo la xerrameca, entrem a la subsecció de la secció d'ODS. Què passaria si? Som-hi, Dani! Què passaria si? M'encanta, m'encanta. Ei, Déu meu, què passaria si? Doncs què passaria si l'objectiu, l'ODS-1, fi de la pobresa, es complís l'any 2030? Doncs que hi hauria una reducció de la desigualtat, bé, una millora de la salut, un augment de l'educació, un creixement econòmic, estabilitat social i política, millora del medi ambient, desenvolupament sostenible, no? Al final, clar, si fas un ODS, doncs és adaptació, sí. I reducció de la vulnerabilitat. Resumint, si es compleix l'ODS-1, podríem esperar una transformació positiva i profunda de la societat global que beneficiaria a tots els aspectes del desenvolupament humà i sostenible. Això ho ha dit ChatGPT. ChatGPT? Sí. Ah, molt bé. Sí, a més, de cada punt que t'he dit, he fet una petita una explicació. No m'enrotllaré amb això perquè ens estaríem fins demà. Però que sàpigues que el que serà el nostre emperador del futur ja ho té present. L'emperador del futur és comunista. El ChatGPT és comunista. Vaja. Això no s'ho creu ningú. Bé, el ODS-2. ODS-2. Què passaria si complíssim el ODS-2, que és el de fam zero? Què passaria? Què passaria? Sí! Doncs milloraria la salut global. Vale? Milloraria el desenvolupament infantil i educatiu. Hi hauria una reducció de la pobresa. Hi hauria un fortaliment, bueno, una fortalesa de les economies rurals. Hi hauria també una estabilitat social i política. Millora del medi ambient, desenvolupament sostenible, com o no. Clar. I reducció de la vulnerabilitat. Fantàstic, tu també. En definitiva, vol dir que podríem esperar una millora significativa de la salut i benestar de la població, una reducció de la pobresa, una major igualtat i una gestió més sostenible dels recursos naturals, contribuint així a un desenvolupament més equitatiu i sostenible en tot el món. I això ha sigut dos objectius, que si s'arriben a complir, haguéssim... Escolta'm, 2 de 30, déu-n'hi-do, eh? O sigui, si aquests dos objectius s'arriben a complir, haguéssim agafat aconseguir totes aquestes coses. Què passa? Que això és ChatGPT. O sigui, sí. Realment, quan he vist això, que he vist el que ha portat aquí ChatGPT, he pensat, ostres, ens hem flipat una mica amb els ODS? Jo crec que no, perquè està molt bé això, és una cosa que està molt bé, però, home,
no hem sigut capaços, i no crec que siguem capaços de no, de complir, no serem capaços de complir cap dels ODS, i tant de bo complíssim els dos primers, l'ODS 1 i l'ODS 2, el de pobresa 0 i el de fam 0. I mira tu com estaria tot de ben repartit. És curiós, que li preguntis aquestes coses al ChatGPT. M'agrada això, m'agrada. Sí, sí, sí. En tinc més, o sigui, tinc més... Però no veig tenim que... més temps. S'acaba el temps, així que jo crec que hem de donar... Guarda-te'ls pel dimarts vinent, els següents ODS. Sí, així podré tornar a posar la careta aquesta que m'he fet, que m'agrada molt. Soc jo fent diverses veus, és terrible, Però bueno... Molt bé, molt bé. Gràcies, Pau Corbalán, una abraçada. A tu. Adéu, Toni.